Doncs demanant coses com més pau, més solidaritat o més igualtat per aquest 2023. Aquests són només tres dels desitjos que es poden llegir en aquesta instal·lació artística que ha fet l'artista Xevi Bayona aquí a la Fàbrica de les Arts Roca Umbert de Granollers. Uns desitjos que, com podreu veure a les imatges, estan fets amb llums LED que s'obren a la nit i que intenten imitar la forma en què diversos nens i nenes de la ciutat de Granollers van escriure aquestes mateixes paraules. De fet, aquest ha estat un projecte participatiu en què l'artista Xevi Bayona ha treballat amb els infants del Consell d'Infants de la ciutat per conèixer de primera mà els desitjos d'aquests nens i nenes per la ciutat de Granollers i pel món en general de cara al proper any. Uns desitjos que després ha plasmat en aquesta instal·lació. Una iniciativa, no?, que treballem conjuntament des del Servei de Cultura amb en Xevi Bayona, aquí el anem a buscar, no?, i li demanem si vol participar del Nadal a Granollers amb diverses instal·lacions lumíniques a la ciutat, no? I dintre d'aquest encàrrec que li fem li diem volem, i a més ja l'anem a buscar ell perquè ell treballa així, volem, no?, que la ciutat participi del que veiem aquest Nadal a Granollers, no?, com moltes coses que fem a la ciutat, implicació de tots i totes i que tothom hi pugui dir la seva, no? Sentíem ara la regidora de Cultura de Granollers, Maria Villegas, parlar de diverses instal·lacions de l'artista Xevi Bayona coincidint amb el Nadal aquí a la ciutat, i és que a banda d'aquesta aquí a Roca Umbert n'hi ha una altra més a la plaça de la Porxada. A la Porxada hi pengen més de 3.000 desitjos d'alumnes de 5è i 6è de totes les escoles de Granollers, uns desitjos que estan amagats dins d'uns rombes de paper i que veurem si finalment acaben sortint a la llum o no.